Doncs avui farem una conferència al senyor Jordi Casanovas, que és filòleg, i que ens parlarà sobre les inscripcions d'època. Bueno, epigrafia vol dir estudi de les inscripcions, I ens parlarà dels casos, de diferents casos que hi ha aquí a la Catalunya, em sembla que no només a Tarragona, perquè els que hi havia aquí a la primera fotografia en tarragonines, tot i que aquestes són les que hi ha fora, que són còpies, les bones són dins de l'edifici. Bé, com és natural, la presència d'una part de la població jueva doncs està documentada perfectament per aquestes inscripcions que s'han anat trobant al llarg dels segles, i sobretot a la zona de voltant de Tàrraco, que hi ha hagut una població relativament important, i s'han anat trobant unes quantes inscripcions. No fa massa anys encara en sortien algunes, amb algunes d'aquestes necròpolis del voltant de Tàrraco, i per tant és un tema molt interessant, i com a arqueòleg que soc doncs m'interessa molt de poder veure'l i que ens expliqui doncs aquesta història, aquests elements epigràfics que donen aquesta documentació interessant de la presència dels jueus a Tàrraco, i després doncs fins a l'època actual, no? Sisplau, el senyor president de l'ARCI. Moltes gràcies, Jaume. Moltes gràcies, Jordi. Acompanyants del Jordi, benvinguts, Pau. Bé, com sabeu la majoria de vosaltres, des de fa potser ja 2 anys, amb el Jaume com a president del centre de lectura vam fer un conveni, i l'associació doncs ha anat organitzant un seguit d'actes culturals, de conferències, i volia agrair, ara que el Jaume abandona la presidència del centre de lectura el mes de juny, doncs aquesta acollida que ens ha donat sempre, i totes aquestes facilitats que ens ha donat sempre per poder organitzar activitats aquí al centre de lectura, i que han gaudit moltíssimes persones de, no només de Reus, i el Baix Camp del Tarragonès, i aquesta complicitat s'ha notat i molt, i ell ha vingut a moltíssimes conferències, i seguim. Espero que després de que el Jaume abandoni la presidència, amb el futur president del centre de lectura ens entenguem també i podem continuar fent activitats culturals, que és el nostre. Aquesta conferència del Jordi Casanovas, que serà espectacular perquè és una de les persones més enteses d'aquest tema, jo més d'una vegada li he demanat consell, i fa poc temps li vaig demanar uns llibres i unes fotocòpies, és, en el seu camp és una persona... Ha posat problemes també greus, com la nansa aquella famosa, vull dir que també es pot dir això. També es pot dir, però en tot cas és una bona persona, un bon amic, molt vinculat a l'Associació de Relacions Culturals Catalunya-Israel, que estima molt, i jo estic convençut que la conferència serà magnífica, i li agraeixo molt que hagi vingut. I també vull recordar que el mes que ve continuarem aquest cicle de conferències amb el rabí David Lieberson, de la comunitat de Chabad Lubavitch de Barcelona, que ha accedit a venir a Reus a parlar de la seva visió del judaïsme. Hem fet venir darrerament a representant de totes les comunitats jueves catalanes, que han explicat la seva versió, la seva visió, que crec que és interessant. I ara, sense res més, doncs moltíssimes gràcies, Jordi, i esperem. Hola, en primer lloc, com és preceptiu, no vull deixar d'agrair a qui ha organitzat aquesta conferència, especialment a l'Andreu Lescors. M'agrada molt, em fa il·lusió poder parlar en un centre com aquest, que tot i els meus 65 anys he de dir que no havia vingut mai a fer res aquí. Podem interpretar-ho com vulguem, però penso que allò que diuen, millor tard que mai, i per tant estic content d'estar aquí i estar amb tots vostès. Intentar parlar d'un tema que no és fàcil, però no és fàcil perquè el tema sigui especialment complex, sinó no és fàcil
perquè toca determinades fibres sensibles que aleshores fa que la reacció que produeix el coneixement de l'arqueologia funerària jueva pugui afectar la gent de forma molt diversa. Jo ja fa anys que em dedico a aquest tema, he començat amb les inscripcions funeràries, porto molts anys darrere d'elles. Un podrà dir, en el fons, quantes inscripcions funeràries hi ha en tota la península. És una mica trist dir-ho, però no crec que ara en aquest moment passem de les 350. Això és molt poc. Si parlem, per exemple, en canvi d'epigrafia funerària romana, les làpides es compten per milers. I aleshores ens trobem davant d'un material molt dispers, molt sovint fragmentari, i he dedicat bona part de la meva vida a anar al darrere d'aquests materials intentant donar-li una certa cohesió, intentar veure quins són els lligams amb tots aquests materials, ja que en principi quan un agafa qualsevol corpus, qualsevol catàleg d'inscripcions, el problema primer és pensar, bueno, i això com es relacionen uns elements amb els altres? Aquest va ser el motiu de la meva tesi doctoral, intentar donar forma a tot aquest conjunt lligant uns elements amb els altres i creant una espècie de carcassa que permetés que en el futur, a mesura que vagi ampliant-se el nombre d'inscripcions conegudes, doncs aleshores pugui anar cadascuna anar col·locant-se una mica en el seu lloc. Això és una il·lusió, és una cosa que jo sempre he pensat que era possible i en principi de moment funciona. I que quedi clar que no és un material que ja s'ha acabat, sinó que és un material que va sortint amb petites dosis, però va sortint. Per exemple, ara en aquest moment em van avisar que a Tarragona hi havia un nou fragment, o un fragment, millor no dir un fragment d'inscripció hebrea en una zona completament visible prop del Museu Arqueològic en el carrer de Santa Anna. Aquest és un tema del que hem d'anar estudiant, però que és una raresa a Tarragona, així com en altres llocs elements reaprofitats surten, com ja veurem més endavant, en el cas dels elements reaprofitats hebreus a Tarragona pràcticament no n'hi ha. I per això m'ha agradat començar i posar com a imatge de capçalera aquesta fotografia del carrer de les Escrivanies Velles de Tarragona amb aquestes dues inscripcions hebrees i els dos pedestals aquests romans que sostenen la làpida que està més al fons. Aquestes làpides són una reproducció, els originals estan dins de la casa aquesta del Degà, del carrer de les Escrivanies Velles. I el que és curiós, i és una cosa que li dona una gràcia especial precisament a aquestes inscripcions, és que no són un material reaprofitat com n'hi ha tants en altres llocs, sinó que això és un producte d'una mentalitat i d'un moment determinat. Això ho va recollir un erudit del segle XVIII, que quan les van trobar en la zona de la platja del Miracle, i aleshores va decidir que valia la pena posar-les. I penso que això és el que li dona una gràcia especial a aquest. No, ja dic, estan posades com un element honorífic i en aquest sentit puc dir que és pràcticament una raresa. Això no vol dir que en el futur anem trobant nous elements preparats, muntats o disposats de manera semblant a això, però vull dir que ara per ara les inscripcions del carrer Escrivanies Velles és una raresa, és a dir, no sabem, en aquell moment no estava massa clar què és el que hi posava, però són boniques, són espectaculars, són grans, i aleshores les posem com un element visible, perquè sabem que tenen el seu valor i per això les posem aquí. Jo de casos semblants ja tinc, conec ben pocs. A la província de Girona hi ha un poble que es diu Sant Esteve de Guialbes, on hi ha un mas important, i que en cert moment no saben exactament com, però fa moltíssims anys van recollir una inscripció que procedia del cementiri jueu de Girona. Els va fer gràcia, era una inscripció completa, i la van posar damunt la porta principal del mas.
Això és curiós, no? És a dir, no les trobarem com capgirades o trencades, sinó les agafem i tal com estan les posem allà, perquè és un element, no sabem exactament què és, però sí que en canvi ens genera la sensació de que val la pena conservar-les, no? Això estem parlant ja de moments que van a partir del segle XVIII, aquell moment en el que hi ha una erudició, hi ha un interès per fer coses encara que no sabem massa què són, no? Després en el segle XIX ja la cosa ja anirà en unes altres direccions. Hi haurà erudits que sí coneixeran l'hebreu i es dedicaran aleshores a buscar elements com aquests i a reinterpretar-los i reubicar-los dins del seu context. Igualment hi haurà gent que no tindrà ni idea del que diuen, no coneix l'hebreu, però no obstant considerarà que anar recollint aquests testimonis és una cosa important, és una cosa que s'ha de fer. I després arribem ja en el segle XX, on aleshores ja passem al nivell següent. No es tracta ja només de recollir i col·leccionar elements dispersos fora de context, sinó el que ens interessa saber és i d'on venen, no? Com estaven, com s'utilitzaven, formaven part d'un cementiri i aleshores què sabem d'aquest cementiri, quina documentació hi ha relativa a aquest cementiri, no? Hi ha altres inscripcions. Ara, el problema ja és com hem vist tantes vegades, aquestes 350 inscripcions, la majoria d'elles són materials reutilitzats. Molt poquetes, en veurem també algunes, procedeixen d'una excavació i per tant aleshores hi ha un context arqueològic. La majoria són materials reutilitzats. Llavors ens trobem que tenim, per una banda, un cementiri que gràcies a la documentació podem ubicar en un lloc i per altra banda tenim un material que procedeix d'aquell cementiri i que es troba dispers en tot això. I que en el futur, a base de paciència, energia i sobretot interès, serà possible anar fent que la nòmina d'inscripcions d'aquest tipus vagi augmentant. Doncs en aquest sentit tinc l'experiència molt positiva de Castelló d'Empúries. Castelló d'Empúries, no sé, ha hagut un moviment en els darrers anys gràcies a una sèrie de persones que s'han interessat molt pel passat jueu de la seva vila, no? I ara tenim un extrem ja de que cada cop que en la vila es fa qualsevol obra, ja tenim un munt de gent que ja està ficant el nas allí i que ja estan a veure si surt alguna, això tal. I fins i tot també tenim que ja Castelló d'Empúries disposa del seu petit museu en la Cúria Presó, i dins de la Cúria Presó la té col·leccionades una col·lecció d'inscripcions. Algunes d'elles senceres, amb la indicació de la data que tenen, de que els correspon, i amb les quals una col·lecció de 13 inscripcions, però gràcies a ella tenim una visió molt clara de l'evolució d'aquest tipus de monuments funeraris en l'espai pràcticament d'un segle, des de 1313 1415. Això és molt interessant i això només és l'arrencada. En el futur crec que la cosa anirà més, igual com ja ha passat amb Girona i com passarà en molts altres llocs. Per això deia jo que tenia interès de començar la xerrada amb aquesta imatge de Tarragona. M'agradaria també fer una petita introducció sobre si hem de parlar de les inscripcions funeràries i de les tombes jueves i dels conjunts de necròpolis. És bo que fem també un petit incís parlant una mica què és el que un jueu pensa en relació a la mort. Això també pot semblar una mica una utopia, perquè poder dir que anem a veure què és el que els jueus opinen sobre una cosa és molt difícil, perquè allò que deien dels catalans, de tants caps, tants barrets, doncs en el cas del judaïsme passa una cosa semblant. Podem convocar aquí un grup de jueus i preguntar-los a cadascú què creu sobre el món futur, etc., el Messies, això, i si coincidirem a grans trets, però després hi ha tota una sèrie d'aspectes en els quals no estaran d'acord. Per marcar bàsicament la seqüència, la idea és, quan s'acabi el món tal com l'hem viscut
nosaltres fins ara, el món actual, que ve de molt lluny, aleshores serà a partir del moment en el que aparegui el Messies. Els jueus estan esperant el Messies, i encara no ha arribat. Quan arribi el Messies, entrarem a l'era messiànica. I l'era messiànica es manifestarà a partir de la resurrecció dels morts, entre altres coses. Resurrecció dels morts, judici final, i aleshores vindrà el món futur. Del món futur no tenim gaire clar exactament les coses com són, però la idea és que hi ha un premi, hi ha una recompensa. Després del judici que Déu ens sotmetrà a tots els creients, aleshores doncs, els justos rebran el seu premi i els que seran condemnats, la part que es correspongui, però no serà mai una condemna eterna sempre, sinó que purgaran les seves penes i després s'integraran en una comunitat pròpia del món futur. Una mica a grans trets la història és aquesta. No? El que no estem d'acord o el que no estan d'acord és en la idea de que bueno, exactament el judici com serà? Com serà el món futur? Quins són els que ressuscitaran? Ressuscitaran tots o ressuscitaran només una part? O sigui, això és susceptible d'interpretacions diferents en funció de la formació o del grup al que pertany el que ens explica això. No? El fet és, doncs, quan una persona mor, s'ha d'enterrar el més ràpidament possible, no s'ha de deixar passar dies en absolut. Això planteja tota una sèrie de problemes legals, moltes vegades que veiem reflectits, què passa? Doncs resulta que ha mort el primer dia d'una festa gran. Què fem? No el podem enterrar perquè en dia de festa no podem enterrar a ningú. A partir d'aquí i a partir dels problemes que es van manifestant, hi ha tota una sèrie de solucions i hi ha tota una sèrie de propostes. Les fonts principals es recorren per trobar solució a aquests problemes, com ja sabem, són la Bíblia i el Talmud, bàsicament. Ara, sabem que en el tema de la mort, la Bíblia no és prou explícita. Planteja moltes coses, però planteja també molts dubtes que no acaba d'explicar. Per això la gràcia del Talmud és que va tornant sobre temes tractats superficialment o tractats de passada a la Bíblia i aleshores se'ls va donant una reflexió sobre aquestes coses, veient a veure quines propostes es poden acceptar, quines no, quines són viables i quines no ho són. Llavors tenim això. Bueno, de moment, doncs una persona ha mort, l'enterrem el més ràpidament possible, l'ànima del difunt es manté propera a aquell cos com a mínim durant el període d'un any i a partir de l'any es desvincula. Això també segurament té a veure amb el fet de que normalment la pedra funerària es col·loca transcorregut un any. Llavors és el moment en el que es posa. Abans de l'any normalment no es fa. I possiblement tingui a veure amb aquest procés, amb la marxa d'aquest procés. A partir d'aquest any, l'ànima que ha estat en contacte amb el cos, perquè va i ve, aleshores desapareix i se'n va. Se'n va però tornarà. Aleshores, l'interès que hi ha en tenir el cos soterrat en un espai determinat és per conservar-lo. Quan arribi el moment de la resurrecció, tots aquells cossos, tots aquells que jeuen a la pols, l'ànima tornarà a ells i aleshores reviuran. I reviuran aleshores per ser sotmesos a judici. I en conseqüència, després del judici, entrarem en la fase aquesta del món futur. Uns per una cosa, els altres per una altra. I he agafat alguns textos que a mi em van fer gràcia, que penso que són representatives una mica de per on van les coses. I aquesta, per exemple, diu, quan li preguntaren a Moisès quines serien les coses bones que tindrien en el món futur, ell els va contestar, no sé què dir-vos, estigueu contents amb les coses que s'han preparat per a vosaltres. Aquesta és una solució molt paterno-filial, no tenim ni idea, però segur que són coses bones, ja està. Una descripció del que seria el món futur. Diu, el món futur no es menja ni es beu ni neixen les criatures. Diu, no es fa cap negoci, no hi ha enveja, ni odi, ni rivalitat.
els justos coronats seuen als seus trons i gaudeixen de la glòria de la presència de Déu. Això és una cosa que ja abans hi ha hagut una espècie ja d'introducció, segons el Talmud, en el moment de la mort, i aquí no considera que l'ànima encara es manté lligada al cos durant un període d'un any, sinó el que diuen és que al morir, l'ànima dels justos anirà a parar a seure sota el tron de la glòria de Déu, i els que no són justos, després ja veurem qui són aquests, aquests van a parar en aquest espai que rep diversos noms, però que genèricament es coneix per la Gehenna. I després, finalment, això és una cosa molt típicament jueva, amb un to d'ironia, en l'obra aquesta, Avot de Rabí Natán, diu, s'assenyala que 7 classes de persones no tindran part en el món futur. Això ja estem entrant en aquesta cosa tan típicament judaica, d'entrar en el detall i sobretot jugar amb certes coses, amb molta ironia i a vegades amb un punt també de mala llet. Diu, quins són aquestes persones que no prendran part en l'hora d'això? A l'escriba, el que ensenya els nens, els millors metges, això és significatiu, els jutges, els encantadors, alguns encarregats de la sinagoga i alguns carnissers, per no complir escrupolosament amb la seva feina. O sigui, aquesta barreja de coses així, doncs, molt solemne, molt seriosa, amb això barrejat amb coses aparentment frívoles, jo penso que aquest és un element molt característic de la mentalitat del jueu. Arribats ja al moment del judici final, m'he tingut aquí fent un petit recull sobre coses que he trobat en les inscripcions funeràries. A grans trets, les inscripcions funeràries poden ser o molt breus, o a base d'una capçalera, aquesta és la tomba del nom, després era encantador, magnífic, el millor dels esposos, etc. I esperem que en la vida futura tingui el premi que li correspon, o hi ha unes inscripcions molt llargues, plenes de dades i de reflexions, i això són aquelles famoses inscripcions poètiques del cementiri jueu de Toledo, que algun anònim copista en el segle XVI es va dedicar al cementiri i es va dedicar a copiar el text de les làpides. I mirant aquests textos es diuen coses molt curioses, perquè són inscripcions llarguíssimes, després veurem que són unes làpides també molt grosses. I entre les coses que veig que posen i que fan referència a aquest judici de Déu, es plantegen una sèrie de preguntes que jo he tingut en compte durant tota la meva vida, perquè segur que això m'ho trobaré al final. Per exemple, li preguntaran en el judici, t'has ocupat dels teus assumptes amb honestedat? I ell contestarà, he acumulat hisenda i propietats, però també he assistit als pobres i he ofert a Déu el delme de tot el que tenia. M'he comportat amb justícia i rectitud entre els de la meva generació. Tot això en un mateix text. Però és bo que ja en el text de la làpida un decideixi doncs, que això ja és la meva justificació. Quan arribi el moment, aquí tinc ja part del guió en el que explicaré que jo em mereixo realment viure el món futur. Molt important l'altre, diu, t'has fixat un temps per estudiar la Torà? Diu, he sigut bo i m'he dedicat a estudiar la Torà. He explicat tots els seus secrets sense ometre en cap i he preparat el meu cor per a comentar la llei de Déu. Això de l'estudi de la Torà és un element clau en la mentalitat del judaïsme. Quan en algun moment algú es dedica a fer una llista de quins seran els justos que fruiran de la vida del món futur, un dels personatges que són interessants és precisament els pobres que, tot i tenir que treballar cada dia, han trobat un moment per estudiar la Torà. No han arribat a obtenir un coneixement molt profund de la Torà, però sí que han considerat que al llarg de la seva vida és bo dedicar un temps a estudiar la Torà. I això serà el premi i és el que farà que siguin considerats com a justos i, per tant, mereixen un premi. Això és molt interessant. Diu, has acomplert amb el teu deure creant una família? Diu, la mort ha convertit la meva casa en desolació i ruïna abans de que s'acomplís un any del meu casament. Per aquesta raó no tinc cap fill que pugui heretar el meu patrimoni i faci que el meu nom sigui recordat. Això és una altra de les coses, parlant de resurrecció, d'immortalitat, el primer nivell, el nivell més elemental, és
jo tinc una família, la família m'estima, la família em recordarà, i una forma d'immortalitat serà precisament que ells em recordin i que em tinguin present per les coses que he fet, fins i tot per les coses que no he fet. Diu, esperes la salvació. Com he estat un home temorós de Déu, espero la salvació, ja que sé que hi ha esperança per mi. I finalment, has buscat la saviesa? La meva mà ha assolit l'arbre de la ciència i he menjat dels seus fruits, que són bons i formosos. Fixem-nos, doncs, quin és el llenguatge i quines coses són les que un vol posar a la làpida. Ja no és sols això de posar el meu nom, la data de quan va ser la meva mort, sinó també això és una declaració de principis i això és com la meva tarja de presentació per quan arribi al judici final. Paral·lelament amb això, en aquesta espècie de cerca enorme que fa el jueu per conèixer els detalls, perquè el jueu és molt detallista, li interessa molt saber les coses i quan durarà i quan vindrà i com serà, sempre es va fent preguntes com aquestes. També tenim una branca del judaïsme, o per almenys algú dins del judaïsme, que opina que tampoc no ens hem de matar intentant buscar resposta a coses que no les sabrem mai. I per això m'agrada posar aquest text aquí, perquè això són fragments diversos del llibre aquest del Qohelet, l'Eclesiastès. Aquest és un llibre molt bonic, que els recomano que se'l llegeixin, és un llibre relativament breu, que es troba entre Lamentacions i Càntic dels Càntics, i és l'obra d'una ànima judaica escèptica que es planteja amb ironia tota una sèrie de coses que penses, ostres, que modern que és, quins plantejaments més actuals i realment quin esperit tan crític que té. Ell té clar que en el fons hi haurà un judici i que per allí s'ha de passar i d'això, i que la solució per passar triomfant per aquest procés és senzillament és sotmetre't a la voluntat de Déu, etc. Però respecte a les altres coses, considera que bé, tot és relatiu. I el començament, aquest m'encanta. Doncs bé, diu, mentre hi ha vida i esperança, perquè val més un gos viu que un lleó mort. Almenys els vius saben que han de morir, mentre que els morts ja no saben res. I tampoc no poden esperar res perquè el seu record s'ha esborrat. Els seus amors, els seus odis, les seves gelosies han mort amb ells. I ja no tindran mai més part en tot el que es fa sota el sol. Això és una declaració de principis preciosa, m'agrada molt. I així també altres punts del seu llibre, tot va al mateix lloc, tot ha sortit de la pols i la pols torna tot. Diu, per més que el neci multipliqui les raons, és dur aquí, parlar del neci, les raons, i serà així, i serà d'aquella manera, i primer passaran aquests, i després els altres, i aquests no passaran, i aquells sí. En fi, per més que el neci multipliqui les raons, el cert és que l'home ignora el futur. Qui podrà explicar-li què passarà després d'ell? Això és una pregunta contundent. I en canvi després això, diu, si creu en canvi en el judici final, i aquesta cosa, aquesta referència al jove, jove, viu la joventut amb alegria, sigues feliç mentre ets encara jove, segueix les inclinacions del teu cor i els desigs dels teus ulls, però sàpigues que Déu et cridarà a judici per tot el que faràs. I per tant, aleshores, finalment, la seva principal recomanació és reverenciar Déu com a única sortida. El que reverencia Déu se'n surt de tot plegat. És molt simple, però és bonic veure exactament com mira les coses, com fa una anàlisi de la situació i a quines conclusions arriba. El llibre d'Eclesiastès és obra d'un Qohelet, un personatge que cronològicament es pot situar en la segona meitat del segle III abans de Crist. Per tant, és anterior a successos dolorosos i tristos com pot ser el món helenístic, a Palestina, i aleshores doncs, és curiós, aquest com enmig de tots els savis i tota la doctrina magnífica i solemne i d'això, surt aquest personatge que es considera fill de David,
però que en canvi, evidentment, no té cap relació amb això, però que utilitza el nom de David, i jo sóc fill de David, perquè d'aquesta manera m'escoltaran, i perquè és un personatge important, i si sóc fill de David, doncs ja tinc molt de guanyar. Però és un llibre molt bonic. Aviam, tot el que passa, doncs, després de la mort, l'enterrament, etc., etc., la cura que mereix la tomba, etc., doncs, tot això, l'objectiu principal és poder conservar el cos perquè quan arribi el moment, doncs, es pugui produir la resurrecció com cal. És a dir, i aleshores tenim aquí tota una sèrie de necròpolis. Les necròpolis són com uns jardins de pedra i són els receptacles de la memòria de totes aquelles comunitats. I són les que mantenen viu el record de tots aquells que visqueren i formaran part d'aquestes comunitats. Com podeu veure, és realment hi ha unes quantes localitats, però realment el seu nombre és molt reduït. En total hi ha 44, aquí n'hi ha 43 localitats a les quals s'ha d'afegir, se m'ha quedat fora, és la recent troballa de les inscripcions, bueno, no sé si és recent o no tant, però que la difusió és recent d'unes inscripcions funeràries en el poble aquest de la província de Burgos, Castrillo Mota de los Judíos. Abans era un poble que es deia Castrillo Mata Judíos i aleshores això els feia mal d'ulls cada vegada i aleshores els hi van canviar fa poquets anys, jo no crec que faci més de 5 anys, i li van posar el nom de Castrillo Mota de los Judíos. I aquí han aparegut, els tenen exposades, dues inscripcions i és les úniques que no figuren aquí. Aquí en el mapa aquest tenim, doncs, que en color verd tenim les localitats on s'han fet excavacions i amb el senyal vermell allí on hi ha inscripcions. Es pot veure així de forma global que, bueno, que hi ha unes certes concentracions i que després hi ha unes certes mancances. Crida sobretot l'atenció que, per exemple, a Galícia només n'hi ha dues, que són Pontevedra i la Corunya. I Pontevedra és relativament recent. La troballa de les inscripcions de Pontevedra no fa més de 15 o 16 anys. No? Les de la Corunya són molt més antigues i ja són de finals del segle XIX. Un altre punt realment que sorprèn la poqueta cosa que hi ha és Andalusia, Córdoba, Sevilla i Lucena. I realment és sorprenent perquè eren comunitats molt riques que disposaven de grans cementiris i que per tant aleshores deu haver-hi una quantitat de material no localitzat, transformat i trinxat notable. Perquè a més ni Córdoba, ni Sevilla, ni Lucena no tenen només que poquetes inscripcions i trobades en condicions molt pintoresques algunes d'elles. En canvi tenim que la zona d'Aragó i la zona de Catalunya és on n'hi ha més. I numèricament també hi ha molt material. Per exemple, jo cito el cas de Barcelona perquè és el cas que el tinc més a prop. Però Barcelona ara en aquest moment té 107 inscripcions funeràries. D'aquestes 107 hi ha un munt de fragments enormes i no hi ha tantes peces senceres i completes, però és una xifra que realment ha suposat un canvi quantitatiu molt important respecte a fa uns pocs anys enrere. I Aragó no té masses inscripcions funeràries, però té la gràcia de que té una col·lecció de rareses notables, com també veurem algunes d'elles. Doncs aquest és el mapa actual, una mica del que hi ha en matèria tant d'excavacions com de inscripcions funeràries. El problema està que les excavacions van per una banda, les inscripcions van per una altra, i la gràcia seria poder localitzar un espai funerari amb les seves inscripcions posades. Però això és una cosa que és una aspiració que es diu que només es produeix en determinats moments. En general, cadascuna va per la seva banda. I una tomba sense làpida és una pena, perquè és difícil poder datar-la, perquè tipològicament no és fàcil això. No és com si fossin uns pantalons que són d'una moda determinada i que la situem en una època. El jueu té una mentalitat molt conservadora i aleshores certs models, no només en el món funerari sinó en qualsevol cosa, manté durant molt de temps.
Per tant, no es poden establir fàcilment uns espais cronològics tancats. Això de tal època, això de tal època, no. Només és la làpida col·locada al damunt la que ens permetrà això, poder-ho. Com ja veiem, es veu bé? Sí. Els cementiris jueus es troben a l'exterior de les poblacions, generalment ubicades en un espai generalment una mica elevat. No? Aquí he posat algunes imatges, entre elles tenim el Lucena, en la província de Còrdoba, i aquí tenim, la unió d'aquestes persones, és a l'inici de les excavacions, quan amb motiu de fer una ronda de circunvalació que hi havia allà, doncs aleshores van trobar un conjunt d'inscripcions, que realment hi ha un conjunt de tombes, un conjunt que és prou important. El que passa és que també per efectes, per qüestions de tipus religiós, es va tenir que interrompre l'excavació i la cosa ha quedat així. Però, tot i això, s'ha pogut estudiar unes quantes tombes i s'ha pogut estudiar una nova inscripció trobada més o menys in situ, més o menys, perquè després veurem per què. El cas de Barcelona, això és l'antic Tir, aquest alt. Doncs aquí, quan es va construir aquest pavelló de Tir, que això va ser als anys 45-46, 1945-46, es va localitzar el cementiri. I està en la muntanya, en un dels vessants de la muntanya de Montjuïc. Veiem la ciutat que hi ha al fons. Veiem, en el fons també hi ha el barri jueu. Penso que hauria de ser un horror tenir que sortir del barri jueu amb el mort, carregant el mort, tenir que anar fins al peu de la muntanya de Montjuïc i després de propina, a més aleshores pujar les pujades aquelles que hi ha, que hauria de ser algo, però és un cas, jo potser diria, força extrem. A Girona també passa, està molt lluny del barri jueu, el cementiri està molt lluny, però no té la duresa d'accés que té, en canvi, Montjuïc. Això és Puente Castro, això és a l'esquerra tenim el nucli de Lleó, i aleshores, a la banda, que no sé per assenyalar... Com? Amb això, va. No. Sí, no, espera, que ara aquí. On tens el ratolí? Jo no el veig. Aquí. Però és un ratolí traïdor. Bé. Aquest és l'únic que passa. Sí. Aquí. Sí. La zona del cementiri jueu és aquesta. Això és el poblat antic de Puente Castro. Això que tenim aquí, això és el riu Torío, i això d'allí és el nucli de la ciutat. És una cosa bastant característica. Tenim la ciutat, una vaguada formada pel curs del riu, i després tenim aquest turó, això és el Castro de los Judíos, que això era l'espai d'habitació, aquesta part d'aquí, i després tota aquesta banda d'així que baixava cap aquí, això era la necròpolis. Una necròpolis que s'acaba de localitzar l'any 83, 1983, a partir del moment en el que es construeix també aquí, a Lleó, això que hi ha aquí, que és la carretera de circunvalació. Aquesta és una foto viriosa, però bé. Volia una cosa com aquesta. Això és la ciutat de Segòvia, aquí tenim les muralles al davant nostre, i després la fotografia està feta des del cementiri jueu, i entre el cementiri jueu i la muralla aquí a l'altra banda hi ha una riera, un riu, que es diu el riu Clamores, i tot això fa com un turonet que puja, i en aquest turonet cara a la ciutat és on està el cementiri jueu. Per tenir una idea general d'això, he marcat aquí les principals intervencions arqueològiques en cementiris jueus. He posat la primera, la de Segòvia, en 1886, i després ja en tenim tota una sèrie d'altres que venen a acabar bàsicament això, en el 2012. En el 2012 és el moment en el que la cosa queda com aturada. Hi ha iniciatives que es prenen per tirar endavant, però el 2012 és un any en el que
amb el que es produeix com una espècie d'aturada. I en canvi hi ha algunes d'aquestes localitats, com per exemple, fixem-nos, Segòvia, que té les primeres intervencions en el 86, però tenim que en el 98 es van fent d'això encara, o sigui, durant molts anys es van fent petites intervencions. Les més nombroses, tenim per exemple el cas de Lucena, en el 2006, 346 tombes, això és molt gran. Tàrrega en el 2007, 170, Toledo 107, Ávila 108, cadascuna d'elles amb la seva història particular. No es pot dir que totes les intervencions arqueològiques siguin iguals, no? Cadascuna presenta una problemàtica diferent perquè només molt poquetes d'elles estan fetes intencionadament. És a dir, una cosa és que un faci un disseny d'una intervenció arqueològica i planifiqui com ho ha de fer-ho i quan ho vol fer-ho i els motius pels que ho va fer-ho, i una altra cosa és que es vegin obligats a intervenir per fer una excavació en un cementiri perquè hi ha la pressió de que ja s'han de fer unes obres, s'ha d'obrir una carretera, etc. Llavors, aquesta cosa de que sempre l'excavació de necròpolis jueves va acompanyada sempre de l'element pressa, neguit, que això ho hem de fer-ho ja, més a l'element aquest, ens deixaran continuar després, ens faran acabar amb el... Això és un element molt característic. Això és Segòvia, la cuesta aquesta que s'anomena la Cuesta de los Hoyos, és un tipus de cementiri molt peculiar, està format per dos tipus de sepultures, que després veurem, unes són unes coves artificials excavades a la roca i després hi ha unes sepultures antropomorfes. El cas de Barcelona, l'excavació de Barcelona, aquesta de l'any 2001, si vols et poses, veuràs més des d'allà. Fixem-nos aquí, en aquell moment, en el 2001, quan es fa, es localitzen i s'identifiquen 500 tombes. Això és la segona campanya que es fa a Barcelona. La primera, de l'any 45-46, s'escaven 171, però en aquest del 2001 es localitzen 500 tombes, ara només es poden excavar 25 per un problema de temps. Les que s'escaven són aquestes marcades en negre. Parlàvem abans d'allò, quina sort quan excaves un cementiri i trobes una inscripció, i si a més la inscripció està col·locada damunt la tomba. Això és una pedra típica d'aquestes de Barcelona, mal acabades, això, però amb un text bonic, just, d'això, i que a més porta la data i que està col·locada damunt de la tomba. Això és el millor premi d'això. I és una inscripció que correspon a una tomba de 1229, o sigui que primera meitat del segle XIII. Però és una peça preciosa. Allò que hem vist abans de Puente Castro, no? Aquí a Puente Castro havíem parlat abans de que hi havia la carretera de circunvalació, que és el que va permetre, la seva construcció va permetre la localització de la tomba, doncs és perquè les primeres cases d'aquest barri que hi ha just a sota es van construir ja damunt del cementiri jueu. I en aquest cas, doncs, per exemple, es va poder fer una excavació l'any 56 de 5 tombes. I com a cosa, com a premi també, igual que a Barcelona, va sortir una làpida amb 4 fragments damunt d'una d'aquestes tombes que hi havia aquí. Llàstima que, pobreta, és una làpida molt, molt malmesa. Però Lleó també, amb també una sèrie, no sé si són 13 inscripcions funeràries, et permet una visió molt, molt clara de l'evolució de les làpides funeràries des de l'any 1026 fins al 1135. Al final del segle XII és quan es produeix la destrucció d'aquest barri, això de Puente Castro, i per tant la cosa ja canvia perquè és un final d'etapa. Sevilla, això ja tornarem a parlar d'ell. Girona, l'excavació de 1999 va ser una excavació estupenda que va permetre a més veure que hi ha un tipus de tomba que fins aquell moment només apareixia a Barcelona, ara també apareixia a Girona, i després més endavant la vam veure que també apareixia a Lucena, però ja en parlarem d'això.
una vista aèria de Lucena en l'inici de l'excavació. Els primers morts que van aparèixer en aquell moment es van pensar que eren de la Guerra Civil, va venir el jutge, va fer un aixecament, va ser una cosa tot molt complicada, fins que es va veure que era un cementiri jueu. Que aquesta és una altra de les coses que és un problema quan s'excava un cementiri jueu. Com saps que és un cementiri jueu? Si les làpides ja no hi són i el difunt tampoc no porta cap element representatiu, com ho saps? Per això, quan fa ara poquets anys Arturo Ruiz va excavar la necròpolis de Toledo, que excava 150 tombes, quan publica a Sefarat el resum de la seva excavació, no diu excavació del cementiri jueu medieval de Toledo, no, diu excavació d'una necròpolis medieval a Toledo, perquè no hi ha cap element, hi ha poquets objectes, algun anell, alguna cosa, però no hi ha cap element que pugui dir amb rotunditat això és un cementiri jueu. Aquest és un altre dels problemes que es planteja. Sembla una tontada, però no ho és. Tàrrega, a les Roquetes, això és l'inici de les excavacions, però ja portaven una mica. Allò que parlàvem abans de Toledo, però ja no. En el cas de Toledo, aquí he posat dues plantes una al costat de l'altra, perquè cada excavació permet conèixer almenys alguna faceta diferent. Fins ara les plantes, per exemple, a Barcelona, aquelles 500 tombes localitzades, no permet veure el sistema d'agrupacions que té que existir. En tot cementiri tothom li agrada estar al costat dels seus i sempre és possible i que la família s'ho pot permetre, doncs existeixen un tipus de mausoleus o d'enclavaments familiars. No, això. A Toledo és un dels poquíssims llocs en el que això és possible. Es veu una mica insinuat en el plànol de l'esquerra, però en canvi en el plànol de la dreta ja m'han marcat més clarament amb aquests quadrats que hi ha uns espais en els quals ja s'enterren individus que se suposa que hi ha uns lligams comuns entre ells. Però com no tenim les làpides del damunt, doncs tampoc podem saber ni com es diuen ni quin parentiu havia entre ells. Les làpides les tenim a una altra banda i es parlen de pares, de fills, etc. Àvila és un exemple d'excavació més o menys d'urgència a l'hora de fer una rasa. Aquí tenim, i em sembla que és molt clar això, tenim la ciutat amurallada d'Àvila, tenim aleshores la riera aquesta que hi ha al nord, i després tenim el convent de l'Encarnació i després la necròpolis jueva. Aquí, en tota aquesta zona de la necròpolis jueva, es va tenir que fer una rasa molt llarga, però molt llarga, vull dir de 100 metres, i aleshores al llarg d'aquesta rasa anaven apareixent els caps o els extrems d'una sèrie de tombes, i en alguns casos, com passa en la imatge de baix, apareixen just dins la rasa tota una sèrie de tombes. Que déu-n'hi-do, perquè són en total més de 100 tombes, però que també lamentablement totes són d'un tipus molt semblant, però no hi ha cap element identificatiu ni cap anell clar d'això. Després ja veurem això i veurem quin important és. Entre els tipus de sepultura, la més... potser la que es perpetua durant més temps potser són aquestes que s'anomenen antropomorfes. Les antropomorfes es caracteritzen perquè tenen forma humana, per això es diuen antropomorfes. Tenen un espai per col·locar el cap i després tenen delimitat les espatlles i després baixen de forma trapezoidal fins als peus. Aquest és l'anomenat tipus antropomorf. Aquesta perdura molt en el temps. Damunt de la fosa aquesta que tenim tallada en la roca, doncs en aquest cas tenim una cobertura a base de pedres. Això sempre és interessant poder-ho fer, que entre la tomba i l'exterior hi hagi les lloses, perquè aleshores és la impuresa no va més enllà del nivell de les lloses. Un altre tipus d'això són aquestes que s'anomenen de banyera. Les de banyera són, com es veuen a la part inferior dreta, són allargades, però que en lloc de ser amb angles rectes, aleshores és de formes arrodonides. Per això li diuen forma de banyera. Això són tipus que es veuen i que són molt comuns.
Després hi ha aquest tipus que, per exemple, aquí en el dibuix aquest de procedent de Lucena es veu molt clarament. Són aquestes tombes que són de doble fosa. Hi ha una fosa més estreta en el fons, allí es col·loca el cos, es col·loquen uns travessers de fusta, damunt dels travessers de fusta van les lloses de pedra i després hi ha l'altra fosa, per això es parla de doble fosa. I aquestes que són, jo trobo les més interessants de totes, que són aquestes de cavitat lateral. I a mi m'interessen especialment aquestes tombes de cavitat lateral, que com poden veure en la imatge del centre, es tracta d'un pou, i en el fons del pou, en un dels costats, s'excava una petita cambra, i llavors aquesta petita cambra es tanca amb lloses. Ara ho veurem, veieu, la imatge de dalt, amb les pedres posades, la imatge de sota, amb el cos a la vista. Això és un model molt antic, perquè ve de l'època del ferro. Això, colonitzadors que venen del nord d'Àfrica, de la zona púnica, i que venen amb tradicions de tipus fenici, aporten aquest tipus de sepultura i l'incorporen en els costums de la península. Després, com això passa als jueus, això és una cosa que m'agradaria molt poder aclarir. Però és un model que es repeteix moltíssim en moltes èpoques i en cultures molt, molt diferents. Però que, evidentment, és un element que ve de fora i que ve de l'Orient. Aquest tipus de tomba mateix, aquestes així, amb el pou i la cama d'això, les trobem, per exemple, a Qumran. A Qumran, allí en el Mar Mort. I per tant, això està bé, després les trobem a la zona de Tir, de Sidó, i després que tenim per tot el nord d'Àfrica, i després finalment arriben. I en els cementiris fenicis del sud de la península, de Granada, de Màlaga, hi ha tombes fenícies d'aquest tipus. Al Muñécar, per exemple, hi ha tombes d'aquest tipus. Com després apareixen aquí, en cementiris jueus, això és un element que és curiós tenir-ho en compte. No, podria ser, sí. És una manera encara de tenir el cos encara més retirat i més apartat. I en alguns casos el que hi ha és que hi ha un pou comú, i aleshores hi ha una cambra a la dreta i una cambra a l'esquerra, cadascuna tancada amb el seu d'això. I a vegades, si hi ha moments també en el que no tenim espai, pot haver-hi, com passa a Girona, doble càmera, amb un cos, i després en la fosa, en el pou d'això, també en posarem un altre. O sigui que les coses... I això està molt bé, el fet de poder fer excavacions, pel fet que l'excavació t'aporta elements que si tu mires exactament i dius com són, com han de ser les tombes segons la mentalitat dels rabins, ells marquen unes pautes, però després el que fa el forat, el que enterra el mort i el d'això, tens problemes en cada cas que aleshores fan que sobre la marxa improvisi, creï coses que... No? Per exemple, el tema de que es recomanen en el Talmud, et recomanen que un cop a l'any vagis i aleshores marquis el perfil de les tombes. Ara que tu el veus i saps, i tu el marques, i cada any vas renovant aquests límits. I això té la funció clara de dir, si jo he de fer una tomba al costat, perquè ja se m'ha omplert el cementiri. Llavors el que anem a fer ara és anem a buscar quins espais tenim lliure. Si jo tinc les tombes perfectament marcades, aleshores no tindré problemes i no començaré o afectaré tombes ja antigues que ja existeixen allà. Però no, constantment a les excavacions es veu que hi ha superposicions de nivells, no? Els jueus, els rabins ja ho diuen, en certs casos es pot enterrar un mort al damunt de l'altre, però per exemple convindria que si el terreny és molt dur, és de pedra, doncs no passa res d'això perquè la pedra és un element aïllant, però si no és així, per exemple, com a mínim entre un mort i el del nivell superior té que haver-hi 60 centímetres de distància, no? Perquè ja veuen que és un problema això, no? I si per raons d'espai resulta que jo no puc orientar aquest difunt en direcció a Orient, a Jerusalem,
parlem, pues, i li he d'orientar nord-sud, pues, ho faig perquè una cosa és el que marca la norma i una altra cosa és el problema que jo tinc ara en aquest moment, que he d'enterrar un senyor i no sé on col·locar-lo. Per això la gràcia de les excavacions, perquè et donen moltes notícies i molta idea del que és el dia a dia i quins són els problemes que es troben i que no sempre amb la llei a la mà és fàcil això. Això és una gràfica que vam fer el Xavier Maestre i jo per Barcelona i que sortia els tres tipus fonamentals d'això. Les antropomorfes, les banyeres i les de cambra lateral. Fixeu-vos que, excepte les de banyera, que no apareixen fins a finals del segle XI, les altres, les antropomorfes i les de cova lateral, no només apareixen ja en un moment que es podia considerar molt, molt adiant, no?, el segle IX, sinó que a més arriben, aquesta, per exemple, les de cavitat lateral, arriben en el segle XIV. I aquí, per averiguar això, vam tenir la sort que es va publicar un article preciós sobre la troballa d'un nen mort en el barri jueu de Barcelona, i aleshores s'iniciava un procés perquè llavors es deia que el nen és jueu o no és jueu, què fem amb aquest nen, l'enterrem en un cementiri cristià o en un cementiri jueu, no? I llavors al final diuen, és un nen mort accidentalment, és un nen jueu i l'enterrarem en el cementiri jueu. I llavors hi ha un testimoni en tot aquest procés que acompanya a la gent que van enterrar el nen a Montjuïc i descriu la forma d'enterrar el cos. I descriu això mateix, una fosa, i com en el fons de la fosa havien excavat una cambra a la tarda. I això és un document de començaments del segle XIV, quan es pensava que aquest tipus de fosa i cambra, això era una cosa antiga però que també s'acabava abans. O sigui que es van aprenent coses, es van descobrint coses, però realment encara hi ha molta feina a fer i que està molt bé perquè és molt engrescador. Un altre tipus de sepultura són això que s'anomenen els lucillos, i que ara per ara, pues, sobretot els llocs principals són Sevilla i Toledo. Són aquestes construccions que són de planta trapezoidal, estan formades per una volta i el cadàver es col·loca per un dels extrems o simplement es fa la volta un cop ja tingui el cadàver dins. I el que sí que es veu molt clarament en aquesta d'això i en la següent és que aquí es veuen molt clarament les unitats. Tenen aquestes dues fotografies que són de Sevilla i es veu que hi ha un mur seguit que engloba tota una sèrie d'enterraments d'aquest tipus. Però passa igual com l'altre. No se sap qui estava enterrat allí, no sap quins vincles poden haver-hi, etc. Ja entre els últims d'això tenim les coves aquelles sepulcrals de les que parlàvem a Segovia en la cuesta aquella de los Hoyos. És curiós perquè són unes coves de planta bàsicament circular, que a dins fan una petita cambra i en aquesta cambra hi ha com una espècie de nínxols. Perquè això és un espai que ha estat sempre obert, sempre s'ha utilitzat per emmagatzemar coses, gent que no tenia on viure vivia en aquestes d'això i per tant és un espai arqueològicament molt alterat i era molt difícil perquè s'encenia foc, feien forats, etc. Però és una cosa curiosa perquè és una reminiscència molt antiga. Les coves aquestes circulars així artificials, això és una cosa de l'època del bronze i que en el cas dels jueus és pràcticament el primer cas. Si exceptuem aquestes petites coves que hi ha a Sagunt, sota el castell, que són també unes cambres d'això, però que no, encara no han estat prou estudiades. I finalment, l'últim tipus d'això són les fosses comunes. Aquesta és una imatge de Tàrrega, dels morts dels avalors de 1348. Allò que parlàvem abans, d'això, sobre les intrusions o coses que poden haver presentat les tombes. Això és un conjunt, una selecció feta de tombes de Barcelona
i veiem doncs com, per exemple, en el primer de dalt a l'esquerra tenim com un tipus de tomba envaeix l'altre, no? O aquí tenim una tomba infantil adossada a un altre de taüt, o aquell altre de taüt que talla una antropomorfa per la part de dalt. Vull dir que casos com aquests n'hi ha un munt. Conclusió, les tombes no estaven ben senyalitzades. Aquí tenim una del cementiri de Girona, i aquí tenim com es toquen, és més, hi ha un intrusisme entre una tomba i l'altra. Dins de les tombes que hi ha? Pues, objectes d'ús personal. Rarament hi ha coses de valor, però en podem trobar. Aquí tenim un conjunt d'un collar, una sèrie de denes d'un collar. Aquest és ve de Tàrrega. Aquest és un collar de Terol, amb peces d'atzabeja, i que portava un de les difuntes. Elements, penjolls, aquests són ben bonics, també de Terol. Amulets, aquesta és una fotografia d'una part d'una de les fosses comunes, i es veu un cadàver, i que té tota una sèrie de diversos penjolls, amulets, que devia portar penjats al coll. Anells. Aquest és un anell de Tàrrega amb el nom Boneta. És una peça curiosa. Aquesta és una peça d'or del cementiri de Barcelona amb el nom Estruga. És una peça molt, molt bonica. És potser de les peces més bones que apareixen. Normalment, la tradició no diu res de que estigui prohibit ficar dins la tomba cap element de valor. Si el difunt, abans de ser difunt, diu jo vull que m'enterrin amb aquest anell perquè era de la meva mare, doncs aleshores doncs, no hi ha cap problema. També pot passar al revés, pot passar, i això hi ha casos de famílies que estan en l'extrema pobresa i ells sabem que fulaneta es va enterrar amb un parell d'anells molt macos que ens resoldrien un problema que tenim, i aleshores doncs, està autoritzat en aquest cas a obrir la tomba, a treure l'anell, perquè és un cas de necessitat. I com tampoc en el seu testament tampoc no deia res de que per nassos tenia que anar amb l'anell, doncs li podem treure la mal d'això. I al revés també es pot produir. És a dir, que es localitzi un en el testament que algú diu jo vull que m'enterrin amb un penjoll que tenia, que per mi era molt valuós, i que jo sé que quan el van enterrar li van treure. No? Llavors es pot tornar a obrir la tomba i se li pot restituir aquest element, perquè així ens... O sigui que hi ha una casuística molt àmplia amb coses molt, molt variades. El famós anell d'or de Lleida, amb el nom Goig, anells de Terol, i agulles d'aquestes que pel sudari, el sudari llavors estava enganxat amb una sèrie d'agulles. Aquestes també són de Terol. Respecte a les làpides de les tombes, digue'm si m'he de callar ja, Val? Anem bé? Doncs sobre les tombes hi havia tota una sèrie de làpides, no? Les làpides poden ser molt variades. Jo havia posat aquí, però jo... Ah, es veu bé, perfecte. Aquesta és una tipologia que jo vaig fer sobre els diferents tipus d'inscripcions que hi ha. I bàsicament hi ha... Primer tenim a la part de l'esquerra d'això tenim el grup d'aquests que són blocs d'aquests quadrangulars, aquests d'aquí. Després aquests que són ja en forma de troncopiramidals, alguns d'ells de base trapezoidal. Però aquestes són peces grosses que aquestes van col·locades al llarg i damunt de la tomba. Poden ser d'aquestes, de secció així de doble vessant, tot això són els elements aquests de peces molt grans, de grans blocs. I aquests en tenim bàsicament a Barcelona, n'hi ha a Girona, n'hi ha a Sagunt, n'hi ha aquesta de Trujillo, però sobretot moltes de Barcelona i moltes de Girona. I després, a dalt de tot, en aquell quadradet de dalt, aquí tenim uns tipus que són molt comuns, per això que ja tenen poca varietat, que són els elements que en lloc d'anar posats horitzontalment sobre la tomba, van col·locats verticalment.
algunes més grosses, alguns més petits, però ja veurem algunes fotografies. I just en l'extrem de la dreta hi ha la columna. Això és una herència islàmica i en alguns casos veiem que no és una herència, sinó que quasi és agafar una inscripció islàmica i jo l'aprofito encara que la columna sigui poc freqüent. Però n'hi ha tres exemplars, tant en tota la península, de columnes amb inscripció hebrea, però molt petit. Una d'elles a Portugal. N'hi ha a Córdoba i n'hi ha també a Toledo. Parlant dels blocs grossos aquells que hi havia al començament, tenim, per exemple, aquesta inscripció magnífica de Barcelona, i és típica de Barcelona, en el sentit pedra de Montjuïc, mal treballada, amb el text mal ordenat, amb pujades i baixades, una cosa poc cuidada, però és un bloc fantàstic, datat i amb una inscripció completa. Aquesta és una inscripció que vaig veure en una casa de camp al nord d'Àvila, en un poble que es diu Bascarrabal, en una finca que es diu Bascarrabal, i és una inscripció molt semblant a les de Toledo, i també és un gran bloc el d'això, amb diferents cares, i en totes elles hi ha una inscripció. Aquesta encara no ha estat publicada. Una de Sagunt, una inscripció preciosa de Sagunt, molt bonica. El forat del mig és una cosa d'època posterior per poder-la moure. Aquesta és una peça preciosa amb a doble vessant, amb inscripció en les dues cares, aquí reaprofitada en una casa de la província de Girona, en un poble que es diu Llambilles, i que està reutilitzada, buidada i convertida en una espècie d'abeurador pels animals. Què? Era una caixera. Bueno, ara estava en un lloc bonic, exacte, i tenia uns nenúfars i unes cosetes i uns peixos. Això perquè veig que... Aquesta és una de les boniques de Girona, amb la diferència del text, com està tallada la calissa aquesta de Girona, és molt fàcil poder treballar, poder inscriure el text. Raríssima de Sòria, aquesta de Sòria, només es conserva una part del d'això, però també és a doble vessant i amb text en les dues cares. Una altra vista de la mateixa. Preciosa de Toledo, aquestes no n'hi ha masses, però n'hi ha unes quantes, i aquesta he posat l'esquema al costat amb la numeració d'això, perquè aquestes estan pensades perquè la persona que va al cementiri a visitar el mort, no? Aleshores doncs, fa com una espècie d'acte ritual donant diverses voltes al voltant del mort. Els forats, aquest forat que té aquí, aquest forat també és perquè servia d'abeurador també, estava en un convent de monges a Toledo i els feien servir això com una espècie d'abeurador o safareig. Aquesta és una peça desapareguda d'un castillo. I és una peça molt bonica, anem a això, amb un text molt interessant, el text és complet, però jo vaig sentir que parlaven de que durant moltíssims anys havia estat marcant un punt del córner del camp municipal d'un castillo, però en cert moment desapareix i aleshores ja no hem pogut veure. Però gràcies a que algú en cert moment va fer-li una fotografia i, doncs, fantàstic, com a mínim tenim la imatge d'això. Una de Barcelona, curiosa, penso que es pot interpretar de la seva manera, hi ha dos noms, Josep Abraham, Josep Abraham, i és igual per les seves dimensions, és petita, no té cap forma de res, no crec que s'hagi trencat, sinó que ja hauria ser originàriament així, i que haurien ser possiblement dos nens. O... Hi ha algun moment, ja ho sabrem, o no ho sabrem mai. Aquestes, hi ha les esteles aquestes, verticals, aquestes de Castelló d'Empúries, la part aquesta on hi ha la taca que correspon a la part que anava enterrada, només sobresortia la part més ampla cap amunt. Allò que parlàvem abans del museu de la Cúria Presó de Castelló d'Empúries, tenen muntat la seva col·lecció, n'hi ha més, alguns particulars
tenen inscripcions a casa, però que veiem que ja és un tipus molt característic. Els recomano que vagin a Castelló d'Empúries, val la pena. Una inscripció relativament recent, la de Mora d'Ebre, és una exposició de completa, i és de finals del segle XV, 1477. I fa gràcia com es pot veure en aquestes inscripcions tardanes en hebreu que incorporen elements de parla catalana. I per exemple és molt característic que els noms van precedits per, no com fins ara Josep, no? Sinó que ara és en Josep, i la Regina, sempre. I és més, en alguns casos, i en aquesta passa, que hi ha construccions de verbs en hebreu a la catalana. Ell, per exemple, ells diuen, jo vaig suposar, i va morir, i llavors no ho faig utilitzant la construcció que li correspon en hebreu, sinó que fan una espècie de paràfrasi de verbs, no? I aleshores ho posen, segons un esquema mental del que fa això, a la catalana. Canviem de registre, un altre tipus d'element arqueològic amb inscripció hebrea, doncs tenim amb els famosos aquests ja ploms de Mallorca, de Palma de Mallorca. Bueno, no són de Palma Mallorca, són de Mallorca, però estan en el Museu de Mallorca. Això procedeix d'un lloc que es diu Santa Maria del Camí i es va trobar, ja fa molts anys, un mort en una tomba i portava tres plaques de plom col·locades en el pit. I en les tres, plaques de plom havia el mateix nom. Això va ser el primer exemple així amb més difusió del que allò que ara s'anomena correntment com endotafis. Una cosa és la làpida posada a l'exterior de la tomba i altra cosa és el text col·locat sota, dins la tomba. Això, aquests textos amagats dins la tomba s'anomenen endotafis. I la raó és, jo crec que és bastant clara pel fet de que sabem que totes les inscripcions que hi ha a l'exterior acaben per desaparèixer, en canvi, si dins el receptacle que ocupa el difunt li col·loquem alguna cosa, no només el nom, sinó també alguna cosa que faci referència a la seva condició de jueu, etc., doncs això ens ajudarà a mantenir com a mínim la seva identificació. Sabem qui és, no? Hi ha els tres ploms aquests. Això és un manuscrit de l'Acadèmia de la Història sobre una troballa a València cap a 1890 d'una sèrie de tombes que segurament han de ser jueves i que estaven cobertes amb les lloses aquelles i que les cares internes de les lloses hi havien escrites unes paraules en hebreu. Algunes es poden identificar com a fórmules, hi ha algun nom, alguna cosa, però és curiós. El d'això del Mas Rimbau, aquí a Tarragona, és també, és un fet que jo trobo que és molt significatiu. En una de les cares internes del d'això tenim una menorà gravada, incisa. No? Haurà desaparegut tot, però com a mínim el cobri la meva tomba sabrà que sóc jueu. I un darrer tipus d'enterrament, d'inscripció, que jo penso que està poc treballat perquè no hi ha prou elements. Això també ve d'un castillo i és un bloc de roca que està col·locat en un lloc que es considera que és l'entrada del que hauria ser la necròpolis jueva. I fa gràcia aquest text que posa, perquè no és un text d'un epitafi, sinó posa la casa aquesta, el lloc aquest, està malauradament trencat, no? Però igual podria ser doncs, el lloc aquest, o la casa aquesta és la casa de la vida, una forma com es designa als cementiris. Això és una novetat molt gran, vull dir, no hi ha cap altre exemple semblant, però penso que està bé. I un altre que em van ensenyar ja fa uns quants anys, això també ve de la província de Saragossa, d'un poble que es diu Maria de Huerva, i que em van enviar aquesta fotografia, però no he anat a veure-la, ni sabria ara exactament a qui anar a veure, però jo crec que es pot haver conservat. És una pedra amb aquesta forma així, apuntada, que té les tres lletres, el Shaddai, el guardià de les portes d'Israel, i que és una peça bastant grossa, perquè si veiem el bastó aquest que hi ha aquí al costat,
Jo penso que aquestes tres lletres que són les que hi ha en l'estuig aquest de la mesusà, en la porta de les cases, per què no? No he vist mai d'això, però podria ser que en la porta del cementiri, a l'entrada del cementiri jueu, hi hagués també un element d'aquest tipus. Com no s'ha vist en cap altre cas, doncs, però com a mínim seria bo. I ara, per acabar, ho farem molt ràpid, veure com la majoria d'aquests materials estan reutilitzats, i que les reutilitzacions poden ser múltiples. M'agradaria sobretot poder parlar de les primeres. Si estic fora de temps, diguem-ho, sisplau, de la família no. Aquesta és una peça curiosa, és una peça de Barcelona, la més antiga possiblement, això és, possiblement sigui una cosa del segle IX, és molt interessant, sobretot a nivell onomàstic, perquè tenim un difunt que es diu Abraham i un pare que té un nom llatinitzat, que també hauria de ser jueu, un Natanael, Deodatus es deia el pare, el fill es diu Abraham. És curiós, però la gràcia d'això és que és un fragment de forma triangular, no sé, es van enamorar perquè era una pedra bona, el que passa que amb una forma raríssima, que en la part del darrere té una inscripció romana. Allò que parlàvem abans, una inscripció preciosa, del segle XI de Toledo, amb una inscripció completa, i que en la part posterior i de forma longitudinal té una inscripció en hebreu. Gràcies a la meva germana vam fer aquest muntatge, i aleshores veure com estava col·locat l'element vertical d'època islàmica en la tomba i com després l'agafen, el giren, el posen a terra i aleshores longitudinalment una inscripció en hebreu. És un cas de reaprofitament antic. Són freqüents també casos d'inscripcions que comencen d'una manera però no m'agrada com està quedant i la giro i segueixo a l'altra perquè està molt més bé. Tot i que ara la veiem trencada i feta una pena, com aquesta de Girona, la de Tortosa, una peça segurament del segle VI, que després és reutilitzada, aquests forats perquè estava posada a terra, i hi havia com es diu, la polleguera de la porta estava insertada en el d'això, no? Que la part d'això és horrorosa, ja ho sé, però que en la part posterior té un crismó. Aquest és un exemple molt, molt interessant i que planteja molts problemes. Això és del cementiri de Lucena i aquí tenim en la vora superior de l'àpid tenim una pedra una mica més grossa, la veuen? Vista en detall, és una inscripció hebrea reutilitzada dins d'una tomba hebrea, una tomba jueva. Aquí hi ha un cop neta. Però és curiós perquè, ostres, en aquest moment la tenen ja utilitzada per fer aquest muret perimetral de la tomba, ja utilitzen per una tomba d'un jueu la làpida d'un jueu anterior. I a més són unes peces molt curioses. Aquí a Lucena només hi ha dues inscripcions. Una és aquesta d'aquí, que té dues cares d'això, amb uns noms raríssims. Aquest rabí difunt es diu Rabí Amicus. Aquest d'aquí jo vaig interpretar com Lactosus, perquè hi ha documentació Lactosus, però aquests noms així, Amicus, Lactosus, llatinitzats d'aquesta manera, no? Són làpides molt antigues. Aquestes segurament són làpides de molt estirar del segle XI, pot ser que siguin del X. Dins d'una sepultura jueva, en una d'aquelles de fosa lateral que es tancaven amb lloses d'això, un fragment d'una tègula romana, amb el Dies Manibus Sacrum. Veieu aquí tègules romanes col·locades pel tancament d'una tomba jueva. I això ja és el cas més d'això, el cas de Barcelona, el mur de la plaça Sant Iu de l'Arxiu de la Corona d'Aragó, marcant amb quadradets totes les
les làpides reaprofitades, però aquestes no són com les de Tarragona, ben posades, d'això, aquestes, una cap per avall, l'altra... Però és interessant perquè n'hi ha moltes en aquesta paret. La darrera que va aparèixer, una inscripció aquí en l'església de Sant Just, bueno, però no vull ara acabar. Ho sé perquè m'estan mirant malament. Aquest és curiós, aquí perquè veig una mica, aquest és, un, és la zona de Girona, eh? Veu Girona aquí on està posat? Girona, exactament, i les inscripcions que hi han procedents del cementiri de Girona i que es dispersen pel d'això. A baix la de Llambilles, a baix de tot Llambilles, que és on hi havia aquella dels nenúfers i els peixos, Fornells de la Selva, aquesta de totes formes no és una inscripció funerària, no tindria que estar aquí posada, sinó que és la primera mesosà amb inscripció que he vist. I és una peça molt, molt interessant. Ja te la passaré. Palau Sacosta, Pont Major, Camp Durà i aquella de Sant Esteve de Guialbes i Bordils. Així, tot una sèrie de materials que es van... El cas de Benavites, prop de Sagunt, és una torre senyorial que està plena d'inscripcions sepulcrals, reaprofitades. A dalt, sobretot, el coronament de la torre. Està molt interessant. Tortosa, això és la plaça aquella Tortosa de mossèn Sol, la torre aquesta poligonal. Aquesta sempre explico que és una anècdota molt curiosa perquè aquí hi havia una inscripció que ja van publicar l'any 56, Millars la va publicar, i que aleshores doncs, no tenien cap fotografia ben feta en el Museu de Tortosa i es va encarregar amb un fotògraf que anés i que li fes la fotografia. I el fotògraf torna amb una fotografia interessantíssima, però no d'aquella, sinó d'una altra que ha localitzat. Això sí que és un premi, de veritat. Aquesta és la que es tenia que fotografiar, i aquesta és la que... Això. Sí, no? La casualitat juga un paper molt important. Una de Lleó, aquesta planteja problemes perquè l'havien fet servir per un morter, que en un dels costats té la part inferior d'una inscripció funerària. Una de Barcelona, utilitzada com a llamborda del mercat de Sant Josep, el de la Boqueria. I aquesta de Sagunt, que està en estudi ara, i que és una peça que va sortir ja fa uns quants anys, bastants anys, però que encara va donar voltes per ell, però que no ha estat publicada encara mai. I que formava part d'un molí, és una peça d'un molí. I la de Llambilles i això. Acabo. Una cosa curiosa i que sembla mentida és com les pedres poden mantenir-se en el seu lloc moltíssims anys. El cas de Barcelona, el saqueig i la liquidació de les làpides funeràries del cementiri de Montjuïc va ser una cosa que ja es va començar ja immediatament a partir de 1392-1393, ja van començar a liquidar-ho. Aquesta és una fotografia de 1945, abans de l'excavació aquella que es va fer, i apareixen encara dues làpides grosses senceres en el terreny del cementiri. Aquí en tenim una altra aquí a l'esquerra, una que també estava per allà al damunt, aquesta lamentablement es va perdre i és molt, molt interessant, i ja està. I ja està, no els vull marejar més. Gràcies per la seva atenció i espero que els hagi interessat. Bé, doncs moltíssimes gràcies per l'atenció. La veritat és que hauríem estat encara més temps, alguns, perquè ens agrada molt. Puc continuar, sí, eh? I aquestes conferències d'una persona que en sap molt i que les fa amb tanta passió, doncs t'enganxen i t'adeixen. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies, espero que tornaràs més endavant. Gràcies.